Avís important. Aquest vídeo pot corrompre els membres del jurat dels Premis Atrapallibres i Protagonista Jove. Els arguments exposats poden ser... seran parcials i capciosos. L'organització dels premis no es fa responsable de les conseqüències que el seu visionat pugui tenir en els resultats finals del certamen. Que no us venguin la moto. A mi em van posar a mirar i sóc una noia que mira, que es fixa en tot, que no se li escapa res. La van encertar. Jo sóc així. Així és la Mira, la protagonista d'aquesta novel·la, nominada al Premi Atrapallibres. Una nena que mira, però no li agrada ser mirada, que és tímida. Però per una altra banda, Mira també pot voler dir que sóc una noia que se la mira, com dient, ei, mira qui passa. La Mira no és la mateixa dins de casa que fora de casa. Haurà d'aprendre com viure amb la seva timidesa, amb l'ajuda dels seus pares i amb totes les coses que li van passant amb els seus companys. Aprendrà també quina és la seva afició, que no us la diré. L'haureu de descobrir tot mirant els dibuixos i els textos que surten en aquest llibre.